tant aquell protagonista. Aquell protagonista Dues mares de l'escola que fan running pel bosc. Un presentador que vol lligar-se a l'entrevistat. La por que un fill prengui mal. La parella que ja no riu. L'esnovisme gastronòmic i moltes d'altres neurosis quotidianes apareixen al llibre Tot això ho faig perquè tinc molta por. Amb aquest recull de relats, en Part Moliner fa un cru retrat de la nostra societat. La majoria històries tristes, però algunes també amb el toc humorístic que tant la caracteritza, però sobretot relats sobre la por i sobre com reacciona la nostra societat davant la por, sovint fugint, sovint paralitzant-nos. Jo crec que, que corro, jo, jo cor, corro de veritat, vull dir, jo soc corredora i també corro mentalment, és a dir que jo crec que mmm, la idea d'anar davant, no no no, no, puc fer, no puc anar mai enrere, doncs és la que em fa perdre la por. Tot això ho faig perquè tinc molta por va ser guardonat amb el premi Mercè Rodoreda l'any 2015 i s'ha qualificat com el llibre més àcid i savi Parc Moliner. l'escriptora i periodista molt coneguda pel seu humor irònic i la seva participació al programa Els matins de TV3 s'ha fet especialment mediàtica amb les seves opinions respecte al procés independentista Jo diria que el guionista del procés és el millor de necessita un premi Grammy és boníssim el sí que estan jugant amb por, clar, clar que sí, i estan jugant també amb el cansament, no? ningú pot ser un heroi durant set anys, pot ser un heroi una temporada, dues, però, però, però ni un futbolista pot ser un heroi durant una dècada, no? Nosaltres fa molt de temps que estem fent d'herois. La conferència sobre el llibre d'en Parc s'ha realitzat dins el 15è cicle de conferències de l'Aula de Cultura de Cardedeu. La propera sessió serà dimarts 18 d'octubre a les Bars Verdi, al voltant del documental Cadós tocant el cel.